El Partit Popular i el PSOE han aprofitat la crisi per entregar-li als mercats i als bancs les nostres esperances en el futur. Volem vivendes dignes i si algú no pot pagar l'hipoteca, que la torni sense deutes. El que costa la Fórmula 1 ho destinarem a polítiques socials. Per a que no hi hagi més retallades en sanitat i educació. Tens molts motius per a indignar-te, però hi ha raons per a rebel·lar-se i construir un futur millor. Posa't la samarreta. Vota Compromís Equo.